El restaurant Rock and Grill Café ha guanyat el primer premi del Castor Tour Salou, que es va fer del 26 de maig al 4 de juny. El segon finalista ha estat el restaurant Terramar. La gelateria Ivense Gourmet i el restaurant Lunàtic han rebut el premi a l'etapa més original. L'edició d'enguany ha comptat amb més de 100.000 degustacions i l'entrega dels premis ha anat a càrrec de l'alcalde de Salou, Pere Granados, i la regidora de promoció econòmica, Martina Forrier. De la gent de Salou, tant de Salou com de fora, que han vingut a provar les tapes, el que tenim tota la zona platja, que com sabeu, pues, sempre està més dinàmica, però la nostra sorpresa ha sigut la gran participació que hem tingut en el que és el Salou Centre, el Salou de tot l'any, que nosaltres diem. I això, bueno, vol dir que està agafant una bona empenta i cada any anirem treballant per millorar encara més el que és aquest gastrotour.